Es responsabilidad de los legítimos poderes del Estado asegurar el orden constitucional. CaixaBank trasllada el seu domicili social a València. Desenes de milers de persones estan concentrades a aquesta hora a plaça Urquinaona de Barcelona i també ja ocupen la Via Laietana en defensa de la Constitució i de la unitat d'Espanya. El govern i jo mateix proposem que el Parlament suspengui els efectes de la declaració d'independència. Queda aprovada per 70 vots a favor, 10 en contra i 2 vots en blanc. Queda aprobada la proposta en relació amb el requeriment del Govern al Senat de aprovació de les mesures a les que es refereix l'article 155 de la Constitució. El Parlament ha declarat la República Catalana en forma d'estat independent. Però Mariano Rajoy acaba d'anunciar el cessament del president de la Generalitat i tot el govern. I que el pròxim 21 de diciembre se celebraran eleccions autonòmiques en esa comunitat autònoma. Carles Puigdemont i alguns membres del seu govern són a Brussel·les, segons fonts pròximes de l'entorn del president. 9 consellers del govern de Carles Puigdemont són a presó, acusats de rebel·lió, sedició i malversació de fons. Carles Puigdemont i els seus consellers s'han presentat voluntàriament a la policia belga, juntament amb els seus advocats. Des de 6:45 hi ha nombrosos bloquejos en diverses vies, la majoria artèries principals del país. Llibertat sota fiança de 100.000 euros pels consellers cessats Raül Romeva, Jordi Turull, Carles Mundó i Josep Rull. 45.000 persones, segons la policia de Brussel·les, es manifesten a la capital belga per reclamar l'atenció de les institucions europees sobre la situació política de Catalunya. El partit més votat, Ciutadans. Els independentistes retenen la majoria absoluta al Parlament de Catalunya. Queda, doncs, proclamats el senyor Roger Torrent i Ramió com a president del Parlament de Catalunya. La formació independentista ha confirmat que Gabriel s'ha desplaçat a Ginebra per preparar la seva defensa. Carles Puigdemont renuncia provisionalment i proposa Jordi Sánchez per la investidura. El Suprem Pablo Llarena denega el permís a Jordi Sánchez perquè pugui anar dilluns al ple d'investidura. Aquest ha estat el moment més sentit de la intervenció de Jordi Turull, que no ha aconseguit la investidura en aquesta primera votació. Li han faltat els vots afirmatius de la CUP i ara caldrà anar a una segona volta dissabte. Un fotut net. Rovira anuncia a través d'una carta que ha marxat a l'exili. Jordi Turull, Josep Rull, Carme Forcadell, Dolors Bassa i Raül Romeva entraran en presó preventiva per ordre del jutge del Tribunal Suprem, Pablo Llarena. Carles Puigdemont es troba retingut per la policia alemanya en haver estat interceptat pocs quilòmetres després d'haver creuat en cotxe a la frontera amb Dinamarca. Berlín, Carles Puigdemont ha designat l'editor i gestor cultural Quim Torra com a candidat de Junts per Catalunya. Catalunya ja té nou president al 131è de la Generalitat després de 3 intents frustrats i de 5 mesos d'incertesa. La justícia belga rebutja l'ordre europea de detenció i no lliurarà Toni Comín, Lluís Puig i Meritxell Serret a Espanya. Votos a favor de la moción de censura 180. Votos en contra 161. Queda aprobada la moción de censura. Catalunya té un nou govern que enterra el 155. En un acte solemne, ple de simbolisme, al Saló Sant Jordi del Palau de la Generalitat hi ha hagut un emotiu record pels polítics presos i els exiliats. Els 9 processats per rebel·lió en la causa independentista ja són tots en presons catalanes. Avui han arribat a Lledoners els 3 últims presos, Rull, Turull i Forn. La justícia alemanya accepta entregar Carles Puigdemont a Espanya només pel delicte de malversació de fons públics i no pel de rebel·lió.
el jutge Llarena desisteix i retira les euroordres contra els líders independentistes perquè la justícia alemanya no veia delicte de rebel·lió en el cas de Puigdemont.